Els ulls se t'il·luminen com les nits de París. Mil tambors de guerra que es desperten dins el pit i de sobte te n'adones que tu també tens dret a ser feliç. Si aturem tots els rellotges i estirem fins l'infinit aquest breu moment de pausa entre rutines i neguits, si oblidem el que s'espera de nosaltres i fem cas al que sentim, queda't amb mi aquesta nit. Perseguirem l'albada fins a Rússia i més enllà, creuant el mar. Et despertaré a Tòquio amb un petó vora del nas. Si és un càstig o és un premi encara està per decidir. A vegades val la pena arriscar-se a patir. Tota nit de borratxera deixa pas a la ressaca pel matí. I digue'm qui és el jutge dels amors i dels instints. Potser tots som culpables d'ignorar el que portem dins, però en algun lloc que en algun moment haurem de començar a escriure el destí. Queda't amb mi aquesta nit. Perseguirem l'albada fins a Rússia i més enllà, creuant el mar. Et despertaré a Tòquio amb un petó vora del nas. Queda't amb mi aquesta nit. Perseguirem l'albada fins a Rússia i més enllà, creuant el mar. Et despertaré. Queda't amb mi aquesta nit. Perseguirem l'albada fins a Rússia i més enllà, creuant el mar. Et despertaré a Tòquio amb un petó vora del nas. L'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu. Els plats del sopar que ningú té el valor de rentar. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel Tagamanent i va il·luminant els somriures de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins el llit. Els veïns del tercer que se'm queixen dels teus crits d'ahir. Quan dius que tens pressa però encara tens temps d'enganxar-te als llençols durant 5 minuts més fent el gos, fent l'amor, expulsant-los la mandra molt lentament. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. M'enfado i esclates a riure per sota el nas.
quan et dono peixet en els jocs que t'agrada guanyar. La vida tranquil·la dels dies d'estiu, les nits a la fresca banyant-nos al riu, petons i cançons a la platja de Tamariu. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Quin d'un 50? Va, per aquest morter així ens començarem una mica. I que ben exposat que està, eh? Això sí que ben, molt ben exposat que està. Home, aquests ajudants i aquest moviment que estem fent aquí. 50 euros pel morter de bronze, quin dona? Quin dona 50? Ningú? Ningú no s'anima amb aquesta barreja que hem tret que ja no em queda. Comencem amb un preu de sortida de 15 euros. 15 euros, 15 euros no és res per un trineu d'aquests. I en molt bon estat, com veieu, podeu passejar la canya. 15 euros. Molt bé, comencem. Quin don 20? 20 euros. 5 euros més del que hem començat, això no és res. Un trineu de fusta, penseu que demà nevarà molt, però molt, eh? Ui, amb aquestes baixades anirà 20 euros. Molt bé, comencem. 25. 25, quin don 25? Ja tenim 20 euros al trineu. Quin don 25 per aquest trineu?
Home, molt bé, amb els esquís ben corbats. Amb el pam que caurà demà farà falta, eh? Tanta curvatura, eh? Amb una mica de ritme, a veure si durem 31. Quin del 31? I així ens agafem una mica de ritme. 31, 31, 32. Vinga, 32 per la bicicleta. 32, 33, he sentit 33. 32, 33, he sentit 33. Curiós. Cara, no peso... Oh, Sant Crist, 150 euros del Cristo, que el Cristo és el que hem muntat aquí baix, els aparcaments. Jo sé que és un Cristo que hem muntat, aquí amb aquests camps i aquesta fanguera. El Sant Cristo, ja, trauré el dit, perquè el dit no el sortejo, de moment va amb els altres. 150 euros del Sant Cristo, gloriós, que el tenim aquí clavat, pobre home, perquè ens ha fet aquesta puja i l'hem clavat aquí, a veure si demà no plou, i podem fer millor filla. 15, 16, 16, aquí tot 16, 16, 16, venudes per 15. Sense tu la vida és com menjar sense sal, insípida i austera com un cony de funeral. És com si l'existència s'hagués tornat un curt tràmit. Quan miro el calendari vull que els dies passin ràpid. Sí, ja ho sé, que no s'acaba pas el món. Qui més qui menys això ho ha sentit tothom. Autocompassió com a remei per la derrota. Dic que estic de puta mare somrient com un idiota i fer-me el fort, el mascle dominant, el que s'espolsa la pena i continua treballant. Aquest tòpic suat, la tragèdia dels pallassos, i per fora i per qui explora, comptant els seus fracassos. No fos cas que em veiessis trencant, suplicant-te de genoll una altra oportunitat. No hi ha res més patètic que oblidar la dignitat, així que no t'esperis sentir que no puc viure sense tu. Sóc un tintint sense mirar-ho. Ensenya ni una teta en un punt mort, funcionant a ralentí, com paralitzat per la por de tornar a patir, esperant el dia en què escapi la tempesta i me n'adoni que he deixat de sentir que no puc viure sense tu. Sóc un tintint sense mirar-ho. Era tot fosc i decadent, amb la carpa apedaçada, vestit
vigila millor estendre una col·lecció de personatges del tot singular. Caprit surrealista de l'atzar. I un parell d'equilibristes totalment descoordinats. Però quan ja tot semblava no tenir cap solució, el presentador va cridar el seu nom. Serà l'amor el que ens fa
és l'arma. Estem amb Rudi, alcalde de l'Espunyola, i estem a la 15a trobada de les Mostres Clàssiques de l'Espunyola. Aquesta és la festa més important, amb més ressò de l'Espunyola? Sí, sí, sense cap mena de dubte, aquesta és la festa i la fira que porta més gent a l'Espunyola. Fins i tot diria que durant aquests 15 anys, cada any, hem anat augmentant les parades, augmentant els visitants, i podem estar més que satisfets. Jo en tot cas també voldria agrair, i aprofito aquesta possibilitat de donar les gràcies a tota la gent que han organitzat aquesta fira. Són moltíssima gent de fa molts dies que estan treballant. La llàstima és que ahir a la tarda ens va desllumir una mica amb el temps que ens va fer, però tot i així em sembla que podem estar contents que avui almenys en temps ens acompanya. Ens han vingut moltíssima gent i tot això és d'agrair. I esperar que de cara a l'any que ve que els organitzadors no es desanimin, que continuïn amb la mateixa feina com sempre i que tornem a tenir moltíssima gent. Activar la vida, amor, i mai no és tard.
Estem amb Joan Muntada, un dels organitzadors de la quinzena trobada de vehicles clàssics de l'Espunyola, que ens farà una mica d'explicació d'aquest any com ha anat la trobada. Hola, bon dia, bona tarda, ja que és bé som a la tarda i bastant contents perquè ja s'ha acabat tot, ja ha acabat molt bé tot. Molta participació a la trobada, moltes motos, molts cotxes, i hem passat el 100 i va anar molt bé tot, que se'ns va presentar molt malament, que tant els de televisió del Berguedà com els del Regió 7 i aquest 7, tots ens demanaven si hi havia alguna novetat i dèiem que no, doncs l'hem tingut bastant grossa la novetat, perquè la novetat va ser treure cap a 40 cotxes d'aquests camps, que estava tot enfangat i estàvem acostumats a veure'ls atibar troncs, però veure'ls atibar cotxes fins ara encara no. I va no passar de tot, doncs també va anar bé, que no va passar res, que vam deixar una carretera bruta i ens van ajudar els Mossos, ens va ajudar bastant tothom i doncs va anar bastant bé. I les parades en teníem cap a una cinquantena ahir, que es presentava un dissabte doncs molt bé, vull dir, molta gent i compradors, i bueno, molta gent se'ls hi ha fet el material bastant d'allò, malament, nosaltres doncs també amb aquell temps i aquell aigua tot, bastant sopits tots, els dels tractors, que inclús tenim una màquina per fer garbes, i ja ha vingut la màquina de batre igual, però esclar, ha quedat el camp per segar, vull dir, va ser una festa ahir espatllada total. I avui, doncs, bastant animats, perquè amb aquest sol, i com que ens ha sortit molta gent, més del quina, doncs al final podem dir doncs, que ha acabat bastant bé, tot ha anat bastant bé, i bueno, vull dir, són els 15 anys, que vull dir que poder ha sigut la novetada, els 15 anys, doncs, la penyora poder ha sigut la pluja, o les dones, que també s'ha d'agrair molt a les dones el que estan fent aquí, de que han fet uns 400 esmorzars, ara s'està preparant més de 100 dinars, vull dir que llavors ja és una feina que no es veu, però aquesta feina hi és. I llavors diu que també per celebrar els 15 anys ens van fer el Camí de Santiago, vull dir que llavors jo encara no estic animat del tot, perquè ara sé el que m'espera, però esperem que tot vagi molt bé i molt contents. Una NSU Max del 1957. Ja veieu, Prats, pila de peres. Amb unes angles 400. Moltes felicitats. Formento? Formento. O Formento, doncs. Moltes felicitats. El número 48, Antonio Duarte Leiva, de Cardedeu, de l'any 1980. Felicitats. Joafí Serra Olivert, ho he dit bé? Sí. De Sant Fruitós de Bages. Moltes felicitats. No sabem amb què ha vingut, no especific... No, he vingut amb un gos. Tapa a la càmera. També una mica... El Gangolells? On és el Gangolells? Sí. Ah, per això has arribat tant d'hora, perquè et toqués. Felicitats. El número 3. Molt bé, gràcies. Fins anat, Josep. Vale. Arcons Aristà, de Vila de Cavalls. Felicitats, eh? Un obsequi de Calpiu. Un altre de Barcelona. Ha vingut amb una Vespa 150 de l'any 62. Domingo Fernández, amb el número 66, de Sitges. De Sitges, tothom... Els de Sitges, eh? Els de Sitges. Sitges, bon país. Sí. Joan Carles Torné, que ha vingut amb un Ford Capri del 75. Felicitats. El José Rodríguez Baños, el número 61, que ha vingut amb una Voltaco 200 de l'any 62. Els de les Voltacos? El teu marit. Qui li hem de donar les condolències, ell o a tu? Com va això? Gràcies, moltes gràcies. El Joan González, bé que tots ens anem amagant aquí darrere l'ombra, que s'està prou bé. De Cardona, diu que ha vingut de Cardona, algun cardoní. Aquí ara resulta que és les rebaixes, això. Moltes felicitats a tots. Lluís, que ha vingut amb un Renault 12S de l'any 72.
Molt de gust. Francisco de Casserres, amb una ossa, 125. Sí, ho tens a prop, tant a l'Espanyola com a Vena que per anar a dinar, eh? El Jordi Rey, grau número 79, amb una BMW R50 Sidecar. Felicitats. De Barberà del Vallès. El Jaume Vallribera, amb un Dodge Dart, ah sí, el del Dodge Dart, que es veia, perquè era el... Dodge Dart. Ningú li ha dit boig, eh? Ningú li ha dit boig, això. Albert Roca, amb una BMW R50, de Casserres també, els de Casserres, al tenir-los aquí a la vora, ens inveeixen aquests de Casserres. Moltes felicitats, eh? Vinga, merci. Jordi Canals, amb una Montesa Impala de l'any 64, que ve de Sant Andreu de la Barca. Veig que ja porta hasta la samarreta i tot. Aquest ja és de l'Espanyola, eh? Felicitats. La Font Fígols Badia, de Vià, aquí a la vora també, que ens ha arribat, i tal, amb una Impala. Felicitats. Josep Miquel, amb un ossa 150 de l'any 60, ens ha vingut de Sant Andreu de la Barca, també. De Sant Andreu... 19, de Sant Andreu de... Si vols, ja... Sí, Fons Trullols, amb un Volvo Amazon del 63, de Cardona. Vinga, merci. Jordi, Jordi que ha vingut de Vic, amb un... Què diries que ha vingut, alcalde? Què és? Amb un... Ah, està bé. El Jordi, que ha vingut des de Navarcles amb un cotxe Renault R10 de l'any 1970, el tenim per aquí, de Pons de Súria, amb una Montesa Impala 1963. Has vingut amb moto? Sí, sí. Sí? Ah, va molt bé això, per posar la moto és el millor que... A veure, Torné, amb el número 52, que ha vingut amb un cotxe Chopper 1300 de l'any 70... 74. A un Mini, Mini Cooper. Mini Cooper. Felicitats. El número 70, Ramon Coromines, de Vià. Aquest sí que no ha anat cap al peatge. De l'Espanyola Vià encara no hi tenim cap peatge. Un Comando 850 l'any 74. Moltes felicitats. Merci. El número 9, un que anava d'hora també de Berga, el Josep Ramon Cario, amb un Seat 600, ah, del 600, ja l'he vist a passar també. Ja el tenim aquí, felicitats. Sí. Moltes felicitats. Moltes gràcies a tots. Ara l'alcalde no sé si vol dir unes paraules també. Li passarem el micro perquè sembla que ja tingui el monopoli. No, cap problema. Bé, en nom de l'Ajuntament de l'Espanyola donar les gràcies a tothom que hagi vingut avui. Sort que avui almenys el temps ens ha acompanyat, que ja n'hi ha molt de guanyat. Donar-vos les gràcies per haver vingut. Jo també aprofito per agrair a tots la gent que han col·laborat i que fan molta feina des de fa uns quants dies, perquè aquesta feina, aquesta fira sigui molt lluïda. Donar-los moltes gràcies i us esperem l'any que ve, com sempre. Gràcies a tothom. Amarraqués
sense tu no res. Sense tu no res.